nostra recepta es diu Pastís contra la Pau per a 6 persones. Hem de portar 50 quilos de donacions i les fregim a tot l'era. Després, 2 cucharades de cultiu i 5 grams de distribució dels aliments i ho fregim al piquem al microones. 30 quilos d'igualtat entre dones i homes i ho barregem amb la Pau. 5 quilos de receptes als drets humans. Per últim, posem 6 cucharades de receptes igual i posem tot al fons. Aquí, a la nostra.